Mira. Contacte de nitrogen tan fred, el vapor d'aigua que tenim a l'atmosfera, condensa i veiem això, gotetes d'aigua, per tant, la boira, també la boira. Ara, si posem aigua líquida en contacte amb aquest nitrogen, encara generem molt més d'aquesta, molta més boira. I el que intentarem fer és una pel·lícula de sabó a la boca de l'Erlen Meyer per generar bombolles que continguin aquesta boira. Ara! Oh.